estic fent pa, tio. És que... Parlem després, que ara estic just amb les mans en la massa. Val, però... Bueno, truca'm. Truca'm. Adéu. Ei! Pots parlar? Estic netejant el vàter. Me pilles en un moment de merda. Val, Després. Després, Val. Hey, que ara estic en una classe d'anglès. See you later, my friend. Ah, d'acord, So- vai. Que estic en un directe de ioga per Instagram. Namaste. Namaste, truca'm. Vinga. Hola, col·lega. Estàs tocant el piano? Jo després. Ara em pilles assajant una cançó. Truca'm quan puguis. Ei, ja estic disponible. Que home, per fi, estàs molt liat, no, o què? Bé, intento mantindre'm ocupat. Tu què tal? Bé, tot el dia treballant, però bé, tu què? Bé, així en casa. Encara no he eixit. Home, normal que no isques i és que no et dona el temps. Escolta, que No. volia comentar-te Vull una dir que coseta. encara no Mira he que- eixit. Com? A veure, si fa 5 mesos que se va acabar el confinament. Encara no has eixit? No, Per què? no sé, no puc. Com que Tinc no? por, saps? Em costa fins i tot obrir les finestres. M'imagino el virus allí, a l'altre costat del cristal, esperant per entrar i atacar-me. Vaig el favor d'obrir les finestres, que tindràs el aire viciat de diòxid de carboni. No, si tinc un purificador d'aire. Mira, el que t'has que fer és relacionar-te. Ah, estic fart de relacionar-me. Em passo el dia fent videoconferències. Amb uns, amb els altres, amb la família. Amb la família fent videoconferències tots els dies. Es veig més ara que mai. Uf. Per això, per tu, relacionar-te... Mira, el que has de fer és tornar a la normalitat. A quina normalitat? Collons, a la normalitat d'abans. La normalitat ara és això. La resta és història. Però què dius? Mira, hauràs d'anar a treballar, no, o què? Jo ja no vaig a treballar. I de què dius? Què fas? Alguna cosa hauràs de fer, No, sí que treballo. Dic que no vaig a treballar, però perquè treballo des de casa. Treballes des de casa en l'empresa de mudances? No, Què dius? no. Com he de treballar refent mudances? Jo què sé, ho has dit tu. La distància entre persones. Tu saps el que dura el virus en les diferents superfícies? Ai, Vaig tancar l'empresa. Ara Vas tancar treballo l'empresa? telemàticament. telemàticament? Sí, des de casa, amb un ordinador, que té instal·lats els programetes que te fan falta, saps? Val, que ja sé lo que és treballar telemàticament, Per favor. Volia dir de què? Soc coach. Coach? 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 Com que coach? Collons, coach? Un coach? Coach? Coach. Ja, que ja sé lo que és un coach. Llavors, per què preguntes? Volia dir coach de què? Soc coach personal en empaquetatge. Com que tenia experiència en el tema mudances i plenar capses, doncs em vaig reciclar. Vaig fer un curs online i em van donar un títol. Uau! I tens molts clients o com funciona això? Sí. La gent es fica en contacte amb mi i em paga per a que jo els ajude a assolir els seus objectius. En aquest cas, què? Com i de quina manera emmagatzenar tot allò que gràcies al confinament s'han donat compte que ja no necessiten. Però que no ho poden tirar perquè hi ha records familiars, records d'una vida passada que no tornarà, però que no està de més tindre-ho, perquè això ens recorda que tot pot canviar, que hem d'estar preparats per als canvis. Però bé, l'important és saber què tirar i què emmagatzenar. Eixe és el kit. I et va bé o què? Em va de categoria, si és que no dono abast. Sí? De fet, els meus antics treballadors, que es tenien un ERTO, els estic formant per a que també siguin coach. Ara sóc coach de coach. Uah! Coach personal d'empaquetatge. Perdona, és que estic flipant, tio. Serà cert això que diuen que les crisis són noves oportunitats? I tu què tal en el restaurant? Restaurant? Vaig haver de tancar. Què? Què dius? Sí, després del desconfinament tenia que ficar molta pasta, les màmpares, l'ossó...
Mira, que era massa difícil remuntar i que no vaig obrir. Ostres, ho sento molt. No, que va, no te preocupes. Mira, jo després del confinament no sé si haver pogut seguir estar tancat en aquella cuina tot el dia. Mira, saps què te dic? Si és que avui dia me costa fins i tot anar a pixar allí tancat, tio. I quan estàs en casa, com ho dus? A casa. La casa és que, clar, no treballava, no tenia pasta i no podia pagar el lloguer. Ara estic dormint així, en el cotxe. Què? Què dius? Mira. Els seients de darrere són més còmodes del que pareixen. Mira, cafetera i tot. Sí. No, i em ve molt bé per la meva nova feina. Tens nova feina? Sí, mira. M'he fet repartidor de l'Amazon, Tot va quadrar molt bé. No m'ho suportava estar en casa i em vaig quedar al carrer. Tant laboral com literalment. Així que va ser la carambola perfecta. I ara em passe tot el dia al carrer. Tot el dia exposat al virus. A veure, que jo el virus ja l'he passat, Vaig passar la quarantena i se suposa que ara ja no puc contagiar. Es suposa, correcte, es suposa. Mira, hi ha estudis que diuen que una vegada passes, després de 2 setmanes ja no eres portador. Segons quins estudis, perquè hi ha uns altres que diuen justament el contrari. Mira, que els repartidors prenen precaucions, val? Mai entrem a la casa dels veïns i portem mascaretes sempre. I de totes formes, eixa feina teua la podria fer un dron perfectament. Un dron? I un mono, si sapiguera conduir. Tu saps la misèria que jo cobre? Amb els diners que me paguen a mi no podrien comprar un dron i mantindre'l. És millor tindre'ns a nosaltres. Però bé, que no me queixe, que ja m'està bé. Volia comentar-te una cosa que m'està passant. Però doncs m'alegro, vull dir, si tu estàs bé... Doncs precisament d'això volia parlar-te. Per cert, a la gent que esteu al carrer, és cert d'això de que vos fan saludar-vos amb els colzes? Sí, me saludes així i ja està. Mira... I això de que vas al bar i tens que estar separat amb un mur de metacrilat? Una mampara. Sí, és cert, però el tema del distanciament social. És que em sembla superabsurd. Quasi que millor esmorzar en casa, perquè entre un mur de metacrilat i una pantalla d'ordinador, quina diferència hi ha? Mira, pensa que t'estàs obsessionant un poc en això del virus mortal, val? Els establiments, tant els bars com els restaurants, prenen precaucions, també en els museus, en els teatres... Hòstia, t'has assabentat d'això dels teatres o què? Què ha passat? Què ha passat? Que han ficat falsos espectadors. Com? Al Paranimf de la UGI. Entre butaca i butaca buida, han ficat 2 files de ninots, tant davant com darrere, ninots. Doncs no està mal pensat, Així serà com es plenaran els teatres. No, si com a mesura de seguretat està de categoria. El que passa és que els ninots s'han fet massa alts. I tu ja saps que jo baixet no sóc. Alt tampoc, però baixet tampoc, Pues te pots creure que el nino de davant me tapava, tio? Pa flipar. I no el vas afonar amb la mà? Però què te penses? Que no ho vaig intentar, el que passa que els han fet rígids, tio. Els han fet de cartó pedra. Rígids? Me vaig passar tota la funció així, com si m'han ficat un ditet per el cul. Estos de la UGI s'han deixat una pasta, no? Què vas? I això és lo millor, tio. Els que han ficat allí són els ninots indultats de les falles, que com no els han cremat, hi ha ninots indultats per avorrir. Els teatres estan ple de ninots de falla. Tu saps què em tapava a mi? Em tapava l'Ortega Smith amb un Kalashnikov a les mans, tio. Pa flipar. Ei, inclús es crearan nous espectadors, perquè ja et dic jo que eixe, si no hagués sigut així, no hagués estat en un teatre en sa vida. Doncs sí, pa flipar. Però potser, mira, volia dir-te una coseta, val? Volia parlar-te... És que no sé com començar. De totes maneres, tu per què vas al teatre? Si ara està tot en internet, les companyies han penjat els seus espectacles online. Està tot en YouTube, en el núvol. No, el teatre gravat no és teatre, Com a molt és cine roïn, ni això. Anar al teatre has d'anar per a sentir l'escalfor que és de l'escenari, ho entens o no? Si és millor veure-ho des de casa que desplaçar-te al teatre. Si vols caloreta, te fiques l'estufa. Si vols fresqueta, el ventilador. Què dius, tio? I damunt no et tapa ningú. Ni de broma. O sigui, però ni de broma, que no és el mateix. El teatre és una evidència especial. És com un show cooking. Veus com fa xup-xup en directe. Tu formes part d'aquella cocció, sense l'olor... Total, que va estar bé. El què va estar bé? La funció del Paranimf. I jo què sé? Pues no t'estic dient que estava l'Ortega al mi davant de mi tapant-me, hòstia! M'estàs escoltant o no m'estàs escoltant? Perdona, és que això del teatre t'estressa molt. Mira, és que porte tot el dia intentant demanar-te una cosa. Mira, no insistisques, jo no vaig eixir, ¿vale? Jo no eix de casa. Mira, no és això, precisament. Puc parlar? Me deixes parlar? Sí, clar, parla. A veure, com te ho explique?
Jo esta nova feina de repartidor, mira, m'agrada, la gaudisc, estar tot el dia al carrer. I el tema de dormir al cotxe el porte molt bé, val? Ja sé per on vas. Mira, jo per un amic, el que faci falta. Sé el que vas a demanar-me i la resposta és que sí. Sí? De veritat? Sí, et deixo el meu camió de mudances. No. Si és que és prou gran com per a que li fiquis un llit, una cuina de gas i una dutxa portàtil. Et pots fer un loft super apanyat. Moltes gràcies. Això està fet. Moltes gràcies, però no és això. Mira, ara estar al carrer s'ha tornat una bogeria, val? Ara els animals salvatges t'ataquen, perquè hi ha animals salvatges. Com? No, val, mira, no, però per això no te preocupes, val? Perquè l'empresa ja ens va fer un curs per a intentar lluitar contra els animals carnívors. Però el que no va fer l'empresa va ser un curs per a intentar defensar-nos de nosaltres mateixos. De les persones. En el carrer hi ha una guerra. Què dius? Com que una guerra? Una guerra entre les diferents empreses de repartiment, tio. Estic parlant de guerra de guerrilles. Entregar un paquet s'ha convertit quasi en una missió suïcida. A veure, i per què no diuen res en la tele d'això, En la tele? En la tele. Perquè el lobby de paqueteria té el poder, saps? Pensa un poc. Pensa tot el que demanes per internet, pensa tot el que t'arriba a casa. Qui t'ho porta això? Les empreses, Les empreses de paqueteria. Des de la funda del mòbil hasta la compra del mes. Ho entens o no? I pel govern què fa? Què fan les empreses de paqueteria pel govern? Porten mascaretes, respiradors, inclús armes. Aleshores què m'estàs demanant? Que no compre més per internet? No ho sé, hòstia, no ho sé. El que vull és anar a viure ahí amb tu. Confinar-me en tu, a casa teva. Què vols viure? Amb mi? A casa meva? Estic en perill, tio. L'altre dia em van seguir. Quan vas tornar d'entregar un paquet, tenía aquesta nota en el parabrís. Eres de barrios nuestro, tío. O te vas andando o te irás en un paquete, tío. En Segur siempre vamos por delante, hostia. Joder, de Segur, tío. Que tinc companys que han desaparegut, hòstia. Per favor, A veure, això ho has denunciat? Que tu t'estàs enterant de lo que t'estic dient. Aquí tinc que denunciar, hòstia. T'estic parlant del poder, tío. A veure, no et fiques... No, que no me fiques nerviós, que no estic nerviós, tío. Que Inspira. t'estic parlant... Expira. Inspira. Expira. Que t'estic parlant de vida o mort, hòstia. T'estic parlant de vida o mort. I jo també t'estic parlant de vida o mort, Mira, Per a què? ma casa no pots vindre, val? Tu saps que jo sempre ho pille tot. I aquesta vegada, de moment, m'he lliurat i ara no me la puc jugar, val? Ha passat molt de temps, he aguantat i ara no me la puc jugar. Te demano, per favor. Has dit que per un col·lega que faci falta i ho has dit tu. Per favor. Anem a fer una sessió de coach, val? Però què Anem a sessió de fer una coach? Que vull anar a la visualització. puta casa, hòstia, Imagina que estic en en un perill. lloc en el que estàs en calma, en seguretat, val? Mira, visualitzo en ta casa. Perfectament, per Mira, no, favor. a ma casa no pots vindre, ho sento molt, jo per tu el que faci falta, però això és impossible, ho entens? Una cosa és ser solidari i l'altra immolar-me al teu Però què costat. dius? No existeix, Per favor. que no, és que no estic preparat, Per favor. que no estic preparat, que no, que... Què Està fas? fallant! No. Ho estàs fent en la boca, tio. Què fas? Connexió! No! No me penges, No compreu a les grans plataformes d'internet. Baixeu al barri i compreu a la tendeta. Negocis de proximitat.